Torna el Premi de Teatre a la Carroba. Després que no es convoqués des del 2011, l'Institut d'Estudis del Montsià torna a obrir convocatòria, arribant així a la 15a edició. El guardó, que té caràcter bienal, pretén ser un revulsiu per a la creació de teatre al territori. El premi està obert a tothom. Els treballs que es vulguin presentar han de ser originals, en català, sense compromisos de publicació ni representació. La temàtica és lliure i l'extensió ha de permetre un temps escènic de 60 minuts amb un mínim de 90 pàgines. Li han volgut tornar a treballar i tornar a impulsar aquest premi, que creiem que és donar-li valor al teatre, ara que també en posta tornem a tindre una temporada de teatre estable. El premi, que és una dotació econòmica de 3.000 euros, s'entregarà en el marc de la festivitat de Sant Jordi. L'obra guanyadora serà representada per l'Escola de Teatre i Circ d'Amposta i l'Institut d'Estudis del Montsià i es disposarà d'una publicació electrònica. El premi, pels pocs que hi ha de teatre, la tradició teatral d'Amposta i els diners que es donen, és força important. L'ETCA ens representarà l'obra, això ja ens dona també una garantia de qualitat i de perdurabilitat de l'obra. Llavors estem pensant en l'edició electrònica, de moment. O sigui, estaria publicada ja a l'abast dels possibles grups de teatre o directors que vulguin accedir-hi. Les bases de convocatòries poden consultar al web de l'Ajuntament d'Amposta.